La majoria segur que sabeu què és un píxel. És un quadradet de color, la part més petita d'una imatge digital, que a mida que es va agrupant amb altres quadradets, acaben formant les imatges que veiem, tant en pantalla com impreses. És fàcil trobar píxels, només cal que feu zoom a una foto i veureu moltíssims punts junts. Doncs bé, es podria dir que fa més de 125 anys el pintor francès Joseph Seurat va ser el precursor dels píxels amb la seva particular tècnica de pintura, el puntillisme. Nascut a París, amb només 15 anys va anar a l'Escola Municipal de Dibuix i després a l'Escola de Belles Arts de la seva ciutat. Durant un any va haver de marxar a fer servei militar a la costa, a Brest. Mandra màxima. Allà es va convertir en un expert en dibuixar ambients marins i va fer estudis del mar, la platja, els vaixells. De tornada a París va continuar perfeccionant l'art del dibuix en blanc i negre i les propietats de la llum, fins que el 1884 va pintar un bany a Nier. L'obra, de gran format, representa una calorosa tarda d'estiu als afores de París, on no hi poden faltar detalls industrials com les xemeneies i les vies ferroviàries. En aquesta obra ja comença a apuntar el seu mètode puntillista, aplicant directament la pintura a l'oli amb colors clarament dividits. Si us hi fixeu, el delineat d'aquests personatges davant l'aigua no es va fer mitjançant línies, sinó amb petits tocs de pinzell, aportant una mena d'aura de llum al voltant d'ells. Tota l'escena respira una mena de boirina o vapor, oi? Després, Seurat va començar a crear la que seria la seva gran obra mestra, Tarda de diumenge a l'illa de la Gran Jatte. Va trigar 2 anys a fer-la i es diu que amb aquesta obra va néixer oficialment el puntillisme. Seurat va aplicar les lleis de l'òptica i la visió dels colors complementaris, publicades pel químic Michel-Eugène Chevreul. Deia que un color no existeix per si sol, sinó només en relació amb els colors que l'envolta. I Seurat va posar-ho en pràctica pintant com en píxels. Per això, la millor tècnica per poder observar els seus quadres és a la distància, on els petits punts de colors formen la pintura sencera. En canvi, si t'hi acostes, només veus molts punts, sense significat. Fixem-nos en aquesta obra. A l'època en què va pintar aquest llenç, les classes més respectables de París passaven les tardes del diumenge a l'illa de la Gran Jatte, al riu Sena. Després de moltes hores d'observació i diferents esbossos del lloc, se'n coneixen fins a 60 estudis. El pintor va immortalitzar el moment. Hi ha fins a 40 personatges, amb estereotips de la ciutat i de l'època, com la dona del primer pla que porta un mico com a mascota, o al centre del quadre una senyora de classe alta amb un parasol, l'home benestant amb barret de copa. Aquesta pintura va ser feta per ser observada des d'un angle oblic, des de la dreta, i no pas de manera frontal. I el canvi d'un primer pla ombrejat a un fons brillant, i també les diverses mides de les figures li dona molta profunditat. Per pintar-lo, Seurat va utilitzar el groc zinc, un nou pigment emprat pels neoimpressionistes i que li dona molta lluminositat a la gespa. Ja amb la tècnica puntillista controlada, va dibuixar la seva estimada Torre Eiffel, encara en construcció i sense l'últim pis. El puntillisme va durar poc temps i pocs artistes el van posar en pràctica. Es necessitava molta paciència. Seurat era molt metòdic i tenia una disciplina que xocava amb el que els artistes de l'època volien, que era representar el món d'una manera espontània i directa. El pintor va morir amb només 31 anys a causa d'una infecció a la gola i va deixar part de la seva obra inacabada. La seva mort, tan jove, va impedir que tant la seva tècnica com el moviment neoimpressionista evolucionessin massa més. Però Seurat va ser un gran renovador de la pintura i va ser molt important en la concepció de la pintura com a ciència pictòrica.